Senyor Jiménez. Gràcies. Votarem a favor de la moció 25. No podem restar indiferents davant del reconeixement públic d'un dret social defensat amb les mobilitzacions d'una part significativa de la ciutadania, encara que el redactat de la llei impliqui només un reconeixement parcial d'aquest dret. Donem, doncs, el nostre suport al document de reconeixement i compromís proposat per la Comissió Promotora de la Renda Garantida i que la moció recull íntegrament. Creiem, però, que aquest Ajuntament hauria d'anar més enllà d'aquest reconeixement i, a tall d'exemple, podria garantir al conjunt de la població de la ciutat els mitjans i recursos que aquests dies estan reclamant, per exemple, amb les seves mobilitzacions les treballadores i treballadors dels serveis socials de la ciutat. Cal, doncs, passar de les bones paraules als fets pràctics a totes les administracions, especialment en aquest terreny tan sensible com és el dels drets socials de la població. Tot i no ser una solució indefinida i total, a la situació d'emergència i d'extrema pobresa de moltes de les nostres veïnes reconeixem l'avenç que pot provocar aquesta mesura i, per tant, li donem tot el nostre suport. Tanmateix, ens agradaria començar a debatre sobre d'altres propostes o mesures que, al nostre entendre, podrien suposar un avenç superior per a les classes populars de la nostra ciutat i del nostre país, com podrien ser, per exemple, la renda bàsica universal, tal com proposen des de la Marea Bàsica contra l'atur i la precarietat, o el treball garantit per a tothom, amb reducció de jornada i amb l'ampliació de serveis públics, de cures i d'altres. Serien algunes d'aquestes mesures de llarg recorregut interessants a debatre i a implementar en un futur no gaire llunyà. Votarem a favor també de la moció 26 i per la moció 27 ens agradaria fer... Bé, entenem que és un tema molt complex. En primer lloc, volem fer un reconeixement públic a totes les veïnes de l'entorn del Parc dels Ocellets que porten anys patint les situacions relatades a la moció. No vindrem aquí a contradir la seva opinió com a veïnes al respecte del que passa al barri. Entenem que expressin el seu patiment i descontentament a partir de la denúncia de les dues grans problemàtiques que presenta la moció, que són la inseguretat i la brutícia. Tanmateix, per nosaltres la moció no va a l'arrel dels problemes. Tot i ser molt conscients de la situació d'aquest espai públic del barri de la Florida, no creiem que les mesures que proposa siguin les més adients, i ens expliquem. Per nosaltres aquest no és un tema puntual ni exclusiu de la zona del Parc dels Ocellets de la Florida. Aquest és un tema recurrent també a d'altres espais públics de la zona nord de la ciutat. Blocs Florida o la plaça Espanyola de la Torrassa serien exemples similars als greus efectes de l'elevadíssima densitat de població als nostres barris i de la manca d'una coherència i continuïtat en les polítiques públiques d'aquest Ajuntament. Ara, finalment, el Govern ha decidit iniciar un pla integral als blocs Florida, però els indicadors socioeconòmics d'aquesta zona de la ciutat, de blocs Florida, no apareixen ara, no els hem descobert ara, els coneixíem de fa molts i molts anys. Fa molts anys que aquesta és la realitat d'aquest indret del barri de la Florida, els blocs. Un cop desapareguts Pla Integral Florida Pubilla Cases i Pla de Desenvolupament Comunitari de la Florida, més de 3 anys després, el Govern decideix atendre globalment, integralment, la situació enquistada durant dècades als blocs, per posar un exemple. Doncs aquest no seria l'únic cas que caldria atendre de manera integral. Al nostre entendre, els espais públics dels barris de la zona nord de l'Hospitalet necessiten un replantejament integral que inclogui mesures urbanístiques, socials, comunitàries, culturals, de resolució de conflictes i moltes més. Quants anys més hauran d'esperar els veïns i veïnes de la plaça Espanyola o del Parc dels Ocellets aquí presents perquè el seu Ajuntament decideixi abordar de manera integral les necessitats reals dels seus veïns i veïnes? Hauran d'esperar uns altres 5 o 10 anys veient com fracassen contínuament tots i cadascun dels plantejaments puntuals i descoordinats del seu Ajuntament, any rere any, mesura rere mesura? Alguna reflexió més? Quan no hi ha espai dins de les cases, la gent surt al carrer a fer la seva vida. Això, que durant dècades, 30 o 40 anys ençà, va esdevenir gairebé un símbol etnogràfic de com es construïen les relacions entre veïnes als barris de l'Hospitalet, que compartien converses, problemes i vida a les portes de les seves cases, als parcs i a les places, ha anat desplaçant-se cap a la vida a l'interior, cap a l'esfera privada i familiar. I per què no dir-ho, amb una pantalla tàctil sempre a les mans. Però quan les famílies obreres de l'Hospitalet
abandonaven els barris per tal d'assolir més metres quadrats a les seves vivendes, una nova classe treballadora les hi prenia el relleu i omplia els petits pisos de la Florida, de Collblanc o de la Torrassa, amb diverses famílies compartint pis o amb lloguers per petites habitacions. Per tant, mentre avança una creixent tendència social adreçada a viure a la via pública, només des de l'ús regulat, establert i fins i tot ajustat als paràmetres comercials, com ara anar a comprar, prendre alguna cosa a les terrasses dels bars, participar d'alguna activitat organitzada, en paral·lel existeix una altra necessitat de les veïnes de trobar espais públics on fer possible la seva vida en societat, més enllà dels 5 metres quadrats que representen a vegades les habitacions que poden ser el seu propi domicili. Per a nosaltres, una de les causes primordials de la situació real d'aquest espai públic, molt escàs a tota la zona nord de la nostra ciutat, és l'elevadíssima densitat de població existent a tota la zona, però també la situació d'extrema pobresa i desigualtat entre les nostres veïnes. Tot això conforma una realitat social devastadora, massificació d'habitatges precaris, manca d'espais públics a zones amb les taxes de densitat de població més altes del món, una lluita, en definitiva, una lluita ferotge per ocupar el poc espai públic existent. I el que més ens preocupa, què ha fet i què pretén fer aquest govern per tal d'incidir sobre aquesta realitat, sobre l'elevadíssima densitat de població d'aquests 3 districtes i dels seus 5 barris, en aquest cas, de la zona nord de la nostra ciutat. Es plantejaran algun dia que no es pot seguir construint més a barris com la Florida, les Planes, Collblanc, la Torrassa o Villacases? No es pot construir més? Una moratòria de construcció, per exemple? És urgent alliberar, per nosaltres, alliberar espais a tota la zona nord i convertir-los en espais públics per tal d'esponjar el territori i contribuir a reduir la densitat de població des de l'administració pública municipal. Per tot això, i entenent que és un tema molt i molt complex, votarem en contra de la moció, tot i mostrar el nostre agraïment tant a les veïnes per plantejar el problema, tant al grup municipal que ha volgut portar aquestes necessitats al ple. Creiem que és imprescindible debatre sobre aquests temes. No creiem que la moció vagi a l'arrel dels problemes i, per tant, no creiem que les propostes que planteja siguin les que nosaltres... No creiem que faci una diagnosi segurament acurada quan planteja, per exemple, en el quart dels acords, no acabem d'entendre, per exemple, la proposta d'un procés participatiu per tal d'avaluar les mesures preses per l'Ajuntament durant els últims 3 mesos. En tot cas, nosaltres entenem que el procés hauria de tenir com a objectiu, inicialment, diagnosticar amb les veïnes d'aquesta zona del barri, diagnosticar primer, dissenyar quines mesures a llarg termini, de manera integral, implementar-les i un cop implementades, potser també avaluar-les, però no donar 3 mesos per posar els veïns en una taula i explicar-los què s'ha fet. Per nosaltres això no és un procés participatiu. Ja està, sense més, si de cas a la rèplica ja continuarem.